Un centenar de representants empresarials i estudiants van assistir la setmana passada a la jornada tecnològica que va tenir lloc a l'Escola Politècnica de la Universitat de Girona sota el títol de Indústria Intel·ligent, Automatització, Robòtica, Sensorització, Eficiència i Integració de Processos. Per parlar-ne en els propers minuts, comptem amb el promotor del Patronat de la Politècnica, Gerard Lechuga, a qui agraïm l'atenció a Ràdio Nacional. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bé, és un títol llarg, el d'Indústria Intel·ligent i més enllà, no? Podríem destacar què és el que es va poder parlar aquests dies? Sí, com bé dius, és una mica llarg. Evidentment, la indústria 4.0 engloba en molts aspectes. Diguéssim que amb el que ens vam centrar va ser amb els processos productius i amb com es poden automatitzar i integrar amb la resta de comunicacions i informacions dins de l'empresa. I finalment també vam tenir una pinzellada de la robòtica col·laborativa que, bueno, com pot ser ara la impressió 3D, és una tendència que al llarg del temps s'anirà integrant aquests sistemes dins de l'empresa. Que aquestes noves tecnologies, al cap i la fi, el que busquen és millorar la productivitat, el rendiment, no? L'eficiència, al cap i la fi, a les indústries. Totalment. Està sempre les jornades, per això va venir tanta representació empresarial, perquè la jornada va focalitzada a això, a com podem millorar la productivitat, els indicadors, els KPIs, que en diguem nosaltres dins de la indústria, dels diferents processos industrials que pot tenir una empresa. Però ja no només dels indicadors de productivitat, sinó els indicadors generals de l'empresa, perquè la tecnologia està avançant molt ràpid i, com diguem, aquesta paraula d'integrar, doncs es tracta d'integrar ja siguin els sistemes productius, que és una mica el cor de l'empresa, però també amb els sistemes de qualitat, com els sistemes de planificació o inclús la gestió dels recursos humans. Per tant, al final, aquesta integració que permet, a part de tenir una agilitat i de temes paral·lels com eliminar el paper i una sèrie d'operacions, és tenir les dades de forma intel·ligent per poder prendre decisions. En aquest punt, la indústria gironina està avançada. En quin moment es troba respecte a altres territoris catalans, per exemple? Bé, nosaltres, amb la modèstia que podem parlar des del patronat, que estem representats on tenim més d'un centenar d'empreses industrials del territori, podem dir que, evidentment, hi ha de tot. Hi ha empreses amb un cert avanç tecnològic important. De fet, les empreses que van ser ponents van diguéssim, mostrar casos d'èxit d'empreses d'aquí del territori. Per tant, tenim empreses punteres en aquest sentit i tenim empreses que pel seu tarannà o per la seva activitat del dia a dia encara no s'han vist obligades, diguéssim, ja sigui per competidors per mercat, a ficar-s'hi, però evidentment estan molt interessades i s'estan informant per afrontar aquests canvis. Estem parlant que el Patronat de la Politècnica, que és l'associació d'empreses i institucions, no?, que acompanyen i assessoren el centre en la seva gestió, està format per 105 empreses. Hi ha 94 patrons i 11 col·laboradors. Exacte. En el darrer any també hi ha hagut noves incorporacions i se n'espera que n'hi hagi més properament. Sí, de fet estem molt contents per l'evolució del patronat i portem tres anys que la mitjana d'incorporacions solen ser entre 10 i 15 empreses, solen ser empreses molt significatives, però no per ser significatives estem parlant d'empreses de grans dimensions, sinó empreses dinàmiques, amb voluntat d'innovar, perquè una mica des del patronat el que fem és intentar que aquestes empreses treguin rendiment gràcies també a la seva aportació econòmica, però que treguin rendiment de l'existència de la Politècnica, no? I també de la Universitat de Girona, perquè hi ha altres serveis tecnològics o no tecnològics més formatius que els hi poden interessar. Un patronat que destina més de 185.000 euros a fomentar la relació universitat-empresa. Aquest és un aspecte clau, no?, la vinculació entre la recerca i el dia a dia de les empreses gironines. Exacte, una mica el que comentava abans, gràcies a aquesta aportació tenim un pressupost significatiu que cada any creix i a més comptem amb l'ajuda inestimable del Consell Social i de la Diputació de Girona, doncs que destinem bàsicament a premiar i a impulsar el talent dels estudiants de l'escola a través de diferents beques i premis que donem pels treballs finals de recerca,
per una mica fomentar-los i una mica premiar aquest talent i aquest esforç. I també, en part, doncs a la meva figura i a d'altres que formen el patronat, per una mica fomentar aquesta relació entre universitat i empresa, no? Des de la vessant més empresarial, diguéssim, però evidentment els serveis són els que ofereix l'escola, més alguns que des del patronat hem pogut suggerir de nova creació. Cal dir que en el darrer any hi ha hagut més de 50 contactes entre empresa i grups de recerca, han culminat en 15 projectes de transferència tecnològica. Quin seria el perfil d'aquests projectes? Bé, evidentment n'hi ha molts que són confidencials perquè estem parlant de temes tecnològics, però ja a nivell de perfil, de forma, si ens ho mirem de forma macro, doncs tenim diferents perfils. Hi ha projectes molt ambiciosos que hem anat a Europa i que es tracten de canviar models de negoci sencers de cara a fer-los escalables i estem parlant sempre de temes de TIC i que, per tant, poden impulsar aquella empresa a nivell mundial, com projectes més reduïts o més acotats, on estem parlant de que l'empresa té una necessitat tecnològica puntual per millorar un producte, per millorar el sistema productiu i s'acosta a la necessitat perquè el grup de recerca li pugui solucionar aquell repte tecnològic que té. Si parlem de sectors, doncs des de materials, des de nous materials, visió artificial, tractament de dades, mineria de dades, nanotecnologia, robòtica, bé, diferents àmbits tecnològics que des de la Politècnica es cobreixen amb garanties. Molt bé, doncs, Gerard Lechuga, promotor del patronat de la Politècnica de la Universitat de Girona. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé també la tasca pel proper any 2017. Moltes gràcies a vosaltres. A reveure. Bon dia. Bon dia.